El Centre Sociocultural La Fàbrica va acollir la presentació del Marató Jove de Fitness de Mislata. L'esdeveniment va comptar amb la presència de l'Associació Espanyola contra el Càncer com a beneficiària de l'activitat, juntament amb representants de l'Ajuntament, l'Associació Quera i el Consell de la Joventut de Mislata. Per 7è any consecutiu, l'Associació Quera promou aquest esdeveniment que congrega a centenars de persones amb el principal objectiu de traure l'esport al carrer i que la ciutadania se sume a la lluita contra el càncer. El president de Quera, Sergi Morales, explica el motiu. Enguany, igual que l'any passat, destinada per recaptar fons contra la lluita del càncer, per a lluitar contra el càncer de mama, perquè considerem que la malaltia del càncer de mama és una malaltia que desgraciadament afecta a tots i a totes, i allà on estem el més important és que les persones ens mantinguem unides, no?, per lluitar contra ella. Els organitzadors destaquen l'alta quantitat de gent inscrita aquest any. Ja tenim moltíssims inscrits, més del 80% dels inscrits i les inscrites són de la localitat, són de Mislata, aleshores per a nosaltres és tot un dia de traure la gent a que faci esport al carrer, de fer un acte de germanor. Mislata té les portes obertes per rebre a gent de totes les ciutats, però que siga una activitat feta per una associació amb el suport, amb el treball també de l'Ajuntament de Mislata i oberta a tanta gent de fora, doncs fa que siga una activitat d'èxit, no? A més, va agrair el treball de totes les persones que fan possible aquest projecte i tindre el plaer de treballar amb l'Associació Espanyola contra el Càncer. Duguem 7 anys amb diferents associacions col·laborant perquè la Marató tinga tota la recaptació entregada per a ells a Misefi Solidari, no? I 2 anys seguits amb l'Associació Espanyola contra el Càncer és digne de nosaltres, per a nosaltres d'una gran satisfacció. En representació de l'Ajuntament van assistir a la presentació Ximo Moreno, Toni Arenas i Carmen La Peña, regidors de Joventut, Esports i Polítiques d'Igualtat, respectivament. Arenas va agrair l'esforç que realitza Quera per a portar endavant aquest projecte i va reiterar el compromís del govern municipal amb este Marató Jove. Per altra banda, el responsable de mitjans socials de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Javier Llombart, va intervindre en la presentació assenyalant la importància de la promoció dels hàbits de vida saludables. També assistiren molts membres de la Junta Local de l'Associació Espanyola contra el Càncer i la seva presidenta, Pilar Andrés. Cal assenyalar que durant l'acte s'oferia la possibilitat de deixar missatges escrits de suport als malalts de càncer i penjar-los en un mural. El dissabte dia 21 d'octubre, més de 500 persones a l'Avinguda del Sud gaudiran d'una àmplia programació de classes de fitness com Zumba o Body Combat, a més d'exhibicions d'acrodance i Funky Kids.